fem el nus de la doble hamaca. És el nus 18 del recte i necessitem un forat que sigui una talla més gran de la nostra talla habitual. Jo normalment uso una 6 per fer-me tots els nusos, així que necessito una 7. Prenem la mida central al pit i busquem la mida del centre de l'esquena, que serà la que anirà també al centre de l'esquena del nostre nadó. Com en tots els nusos, ens fem una bona bossa, deixem tensat el tirant curt, el tensarem bé, ja que estem, tensem. Comencem a tensar des de la part que tenim més propera del coll i anem recollint el forat fins a arribar a la part des de sota del nadó, que la posem a sota. Recollint amb tensió i aquesta part passarà per sota del nostre braç, obrint amb una banda ampla i anirà directament a fer una banda a l'altra, a l'esquena del nostre nadó. Tota aquesta part d'aquí la podem posar a sota i ens podem ajudar amb el colze a tensar per l'esquena. També hem de recollir bé la part que tenim al pit. Recollim tota la tensió. Quan tenim tota la tensió recollida, pensem com sempre i portem les files darrere i ja ens podem fer el nus doble al davant. Aquest nus té molts acabats que també poden fer que aquestes tires acabin més centrades al pit i potser sigui més còmode per molta gent. Doncs, això és tot. Ens veiem al proper nus.